Com ens pot estar passant això? És un malson. No estem soles, em sentiu? No estem soles. Ens tenim les unes a les altres. Arribem a Compiègne. No ens deixen sortir del tren. Aprofito que els nazis no em veuen i obro la finestra. Davant nostre hi ha un tren de bestiar ple de persones, com animals cap a l'escorxador. Sento cridar el meu nom, no pot ser. Un SS se'm planta al costat per tal que tanqui la finestra. Un moment, només un moment. Entre la desesperació d'un munt de braços que no paren de moure's, descobreixo el rostre del meu marit. Albert, Albert, Albert! El seu tren marxa a poc. El nostre està aturat. No sé on se l'emporten. Em desespero, crido. No sé què dec haver dit, perquè fins i tot l'SS s'ha girat i li cauen les llàgrimes. Serà l'única vegada que veuré un SS plorar. Era el nostre particular comiat. Totes aquelles veus desesperades entonant la marsellesa feien tremolar. I han acabat com un buit, el silenci rotund, les mirades amb les companyes, com si no hi hagués res a fer, donant-nos el condol. Potser sí, què fer? Seure en un racó, tornar al llit. Potser mirar de no pensar en res, o potser mirar de pensar en tot. La nostra moral és voler tornar. Voler tornar per poder explicar al món el que pot arribar a fer un home inculcat en una ideologia tan salvatge com el nazisme, com el feixisme, de com un home es pot transformar en una bèstia. I nosaltres volem viure perquè volem lluitar contra les bèsties aquestes. Algú diu que la guerra va millor del que va, que s'aproxima la fi, que si ha somiat sabates vol dir que ens n'anirem aviat. I ens ho creiem tot, fem veure que ens ho creiem tot, i això ens dona moral. No m'hi sentiré mai més d'alliberada, mai més. Abandonem el camp de Holleischen i tornem al món. Caminem sense saber massa cap on anar. Tenim vida, però no estem vives. Dones perdudes i malaltes. Gent dels pobles ens dona la seva roba. Moltes companyes es desempalleguen del vestit de deportada. No me'l trec, jo no me'l trec, la Tití tampoc, ella tampoc se'l treu. Ningú fa cap fotografia. Neus, mira-ho tot. No t'oblidis de res. Alliberada, pregunto pel meu país. Què? Que Franco encara no pot ser, no m'ho crec. Que encara es manté el poder, però com pot ser? Qui m'hauria de dir que encara hauré d'esperar 30 anys per poder tornar al meu país, fins que no es mori Franco? Aquesta és una de les vergonyes, no tan sols d'Espanya, sinó de tota Europa i de la gent que es diu civilitzada. Les presoneres i deportades poloneses, franceses, holandeses, txeques, totes pateixen i patiran complicacions per tornar, però totes tenen un país que les acollirà. Jo, en canvi, no. Camions, carreteres, pobles, ciutats, fins a França,